Andrea Motis és l'encarregada d'obrir una nova edició del Palma Jazz Boyer Festival. La nit, el Trull Teatre presenta el seu darrer disc i ho fa molt ben acompanyada. Jordi Julià, molt bon vespre. Bon vespre, Toni. Està a punt de començar el concert. De fet, falta només uns minuts. Ara s'està fent la presentació aquí dins del Trull Teatre. S'està fent ara mateix l'anunci d'aquesta inauguració del Jazz Boyer Festival, la 10a edició que torna aquí a Palma. Com diem, avui un concert molt esperat, gairebé 900 persones per veure en aquesta gran artista que juntament amb Joan Chamorro, Andrea Motis, porta el seu nou treball, el seu primer treball aquí a Palma. Es diu Emotional Tour, un viatge emocional que fa a diversos països del món, entre ells Brasil i també a d'altres espais del món. Ella és trompetista, té 21 anys, és una jove catalana que té molt d'èxit a nivell internacional i que té molta força. Podem dir que és una de les noves veus del jazz a nivell estatal. El Jazz Boyer Festival comença amb ella en aquesta edició, una edició especial i que comptarà, entre d'altres artistes, amb Aldi Meola i també amb Maceo Parker. Com veieu, comença el concert amb Andrea Motis. És complicat que la gent surti a veure concerts, a veure teatre, a veure cultura, i m'alegro moltíssim de veure que tots vosaltres heu vingut avui a sentir-nos i també que reobrin un festival de jazz que em fa moltíssima il·lusió. Gràcies per comptar amb nosaltres i per fer-ho possible. Moltíssimes gràcies. En aquest sentit, la meva manera d'entendre el meu grup, i que considero que és un grup de jazz, és de versionar les cançons, de fer les pròpies les cançons d'altra gent de molt variada, d'arreu del món i de diferents idiomes, de diferents ritmes, com tu dius, i també ara aquesta segona part, que just he començat amb aquest últim disc, que és de composar, de també fer la teva pròpia música i poder fer des de zero alguna cançó també original.